Ximo Clemente, expresident de la Unió de Periodistes. La teua etapa en la presidència de la Unió va suposar una certa consolidació. Com va ser aquesta etapa? I arran d'aquesta experiència, com valores la trajectòria de la Unió? Bé, jo crec que la Unió com a organització professional dels periodistes valencians estava plenament consolidada. La seva història, ara als 40 anys, o durant la meva època, durant el temps en què jo vaig ser president de la Unió, en complirem 30 i així ho celebrarem, podíem constatar que tots els intents que havia hagut a la comunitat valenciana de crear organitzacions de la premsa, en molts casos dirigides políticament, havien fracassat. Els periodistes confiaven en la Unió de Periodistes i jo crec que el que faltava, i això és el que farem en aquesta etapa, que estem parlant aproximadament entre 2009 i 2013, fou intentar ampliar la base de companys i companyes que accedien a la Unió. Jo, a més, també crec que va ser molt important en aquest moment una evolució que estaven registrant totes les associacions de la premsa en Espanya. La Unió de Periodistes havia de fer-ho també i, de fet, ja havia començat també l'anterior etapa de Ximo Ferrandis, que consistia en donar un pas endavant en el que seria la formació i les ferramentes que havien de tindre els companys, a lo millor més majors perquè entrava tot un periodisme digital en aquella època que començaria a ser molt rellevant i que ho és ja, i també als joves donar-los l'oportunitat d'enfrontar-se a la vida del periodisme més real. Per tant, jo crec que en aquestes dues faccions actuàrem, per dir-ho d'alguna manera, en la major popularització de la Unió dins dels estudiants de periodisme, recents llicenciats, ampliant la base, obrint el debat també sobre com havia de ser el periodisme del futur. Parlàvem abans dels 30 anys de la Unió de Periodistes, que celebràrem en un congrés que va servir un poc per reflexionar què havia passat fins aleshores des de la democràcia. I bé, en aquest sentit, jo crec que la Unió sí que agarrà una massa crítica i una consolidació i una presència també en els debats sobre la professió permanent que avui en dia encara continua. Durant la teua etapa, en 2010 concretament, es van lliurar els Premis Llibertat d'Expressió, entre d'altres als fotoperiodistes valencians i a Ramon de la Calle. Com vas viure la censura de l'exposició Fragments? Bé, va marcar un abans i un després, jo crec, també en el que estava passant en la comunitat valenciana en aquells moments. Jo vull recordar i posar un poc en context en quina situació ens movíem. Estàvem en el final dels anys de mandat del PP, encara no havien acabat, però estàvem en aquesta recta final, però estàvem també en la recta final, per dir-ne d'alguna manera, més difícil en quant a la relació que tenia en aquell moment la Generalitat amb la societat en general, amb una situació política molt complexa, complexes i numeroses, nombroses denúncies de corrupció i, per tant, el PP estava molt a la defensiva amb certes pressions sobre els mitjans de comunicació que resultaven molt evidents, sobretot un episodi com va ser les denúncies permanents que presentava la Unió per les rodes de premsa sense preguntes, que era un fet, o més bé, les rodes de premsa sense respostes, perquè preguntes els periodistes sí que en tenien però no es deixaven fer-les. Tot aquest ambient enrarit acabà en aquesta implosió que va ser el moment en què el Partit Popular en la Diputació de València, que és el gestor del Movim, va decidir censurar una sèrie de fotografies de l'exposició Fragments que venien realitzant la Unió de Periodistes des de fa uns quants anys en el propi museu, inclús, o abans en altres espais. Va ser un moment molt dur i jo no recorde personalment cap altre moment en el que m'hagi sentit violat professionalment com va succeir allí. Senzillament va ser un acte de censura de la manera més burda possible, amb nocturnitat i alevosía retiraren 4 fotografies en les que eixien els responsables, que eren en aquest moment màxims de la corrupció, pràcticament, més altres 2 fotografies que llevaren per a dissimular, i naturalment la Unió de Periodistes no anava a tolerar en cap cas que el treball dels companys fotògrafs es mutilara d'aquesta manera i que se volguera ocultar a la ciutadania, que al final era la receptora de l'exposició, el treball dels periodistes que amb una càmera donen també testimoni de quina és la situació d'una societat. Afortunadament jo crec que guanyarem,
està mal dir així, perquè d'un episodi de censura mai es trau res positiu, només es trauen coses negatives, només posen sobre la taula la voluntat d'ocultació, d'opacitat d'algunes persones i quan no l'autoritarisme d'altres. I jo crec que la societat valenciana va donar un suport a la Unió de Periodistes i a Román de la Calle, del que parlaré ara, fonamental perquè l'exposició es poguera recuperar íntegra de manera molt ràpida en una sala d'exposicions privada de València que se'ls fou cedida gratuïtament. Recorde el suport que van rebre moltíssimes persones i m'agradaria citar-ne una perquè em va acompanyar en el procés de trobar aquesta sala que es posara a disposició de tots els valencians per a promoure fragments, que va ser Carme Alborch. I vull dir que Román de la Calle i Carlos Pérez, que van ser dues persones que es van acompanyar també durant tot el procés de la censura, del muntatge primer, perquè Carlos va ser fonamental, Carlos, al qui també hem perdut i al qui tinc un carinyo especial, va ser la persona que ens va portar al moviment, pràcticament, que va posar a l'exposició fragments en un espai de consideració d'art, més enllà del fotoperiodisme, que és el que realment és, i que quan succeí l'episodi de censura, junt a Román de la Calle, que va amb una dignitat admirable, que ja seria bona de recomanar per a altres representants d'aquest país, va presentar la seva dimissió com a director del museu. I no sols això, sinó que va encapçalar aquesta mena de revolta social davant una agressió més que no podien permetre. Insistisc que va ser per a mi dolorós, satisfactori quan vaig veure la resposta de la gent i per a la Unió de Periodistes va suposar la consolidació, si és que cabia alguna consolidació més, però per almenys una demostració de la seva capacitat de defensa dels drets dels professionals i sobretot també de la seva vinculació amb la societat. Perquè una cosa que no he dit abans, quan parlàvem de la història de la Unió de Periodistes, és que la nostra no és una organització que visca només per al periodisme, per als periodistes, per a defensar el nostre entorn com si fos només una capelleta. La Unió de Periodistes ha estat implicada des del seu primer moment amb la recuperació de la democràcia d'aquest país, amb la recuperació de drets fonamentals per a les persones, amb la lluita contra violències com la violència de gènere, amb la lluita contra una cosa que avui està tornant a passar, que és l'aparició de grupúsculs feixistes. De fet, la Unió té al seu haver a companys i companyes que descobriren totes les trames feixistes que existien durant la transició democràtica, i jo crec que la Unió no ha anat mai a soles com a els interessos dels periodistes. Forma part també de la història de la recuperació de la democràcia i també, per què no dir-ho, de la recuperació de l'autogovern dels valencians. Amb quin enfocament es donen els Premis Llibertat d'Expressió? Els Premis de Llibertat d'Expressió, els més antics que existeixen a Espanya en aquest sentit, són uns premis incòmodes. Són uns premis difícils, perquè normalment els premis celebren coses. Normalment se poden celebrar premis a la millor pel·lícula, al millor musical de Hollywood, es pot donar el premi al millor llibre de l'any, al poeta més considerat d'un període, es poden donar premis en positius, tots els que vulguis. Premiar a les persones que han tingut problema a l'hora d'exercir la seva llibertat d'expressió, ja siguin companys periodistes o siguin societat civil, és un poc més difícil, perquè és un premi incòmode, perquè estàs reconeguent que alguna cosa no funciona. Si és en Espanya, et dones compte que és una cosa greu, perquè al final una societat democràtica, si és avançada, no haurien de poder donar aquests premis, no haurien de tindre a ningú a qui li donarem aquests premis. Arreu del món, les situacions en les que periodistes o senzillament persones del carrer que necessiten expressar coses i que ho tenen prohibit o fins i tot perseguit, doncs mereixen el suport d'algú. I en aquest cas la Unió de Periodistes des del principi es va posicionar en aquest sentit. Els premis es donen a les persones que no poden dir el que volen
o que quan la diuen estan perseguits. I jo així voldria tornar a posar èmfasi en un episodi que jo vaig viure com a president de la Unió de Periodistes i que crec que va ser per a mi un dels fets més importants que puc recordar d'aquesta època, que tampoc fa tant, però passen tantes coses en la vida que al final algú acaba oblidant-ne. Però la Unió de Periodistes, per unanimitat de la seva assemblea, va atorgar el Premi Llibertat d'Expressió a l'Associació de Víctimes del Metro. Va haver algunes veus que es preguntaven per què, i jo vull recordar-ho. En aquell moment, el govern del Partit Popular en la Generalitat prohibia als manifestants del metro estar manifestant-se a la porta del Palau. Es obligava a manifestar-se en la plaça de la Reina el més allunyat possible del Palau de la Generalitat, perquè el president d'aquella època no volia ni veure-los en pintura. Durant molts mesos, els membres de l'Associació de Víctimes es reunien pràcticament sols a la porta de la Basílica, la porta dels Apòstols. Però continuaren i perseveraren cada setmana, cada mes, cada dia 3 de mes, i només uns quants mitjans, molt poquets en aquesta ciutat, cada dia 3 anaven fent la foto, fent la crònica i es feien ressò. Però la sensació de soledat que tenien aquestes persones en aquesta situació era tremenda. Era una evident retallada del discurs d'unes persones que havien sigut víctimes i des de luego no havia hagut cap responsable ni cap persona tan sols els haver demanat perdó. La Unió de Periodistes, en aquest sentit, i com te deia, com a part de la societat civil i com a part d'un món en el que no podem viure a soles, és a dir, no podem mirar-nos només al melic, consideraren que aquesta era una manera de reivindicar a persones que no tenien veu, que no s'escoltava ningú i sobretot que els poders públics els intentaven callar. Com afecta la precarietat laboral a la llibertat d'expressió i a la qualitat dels mitjans? La precarietat laboral afecta, com passa en tots els oficis, d'una manera definitiva sobre la qualitat del treball. I estem vivint uns canvis en la professió des que ja fa massa temps que duren. És a dir, estem en una permanent transició des de la manera d'exercir el periodisme, o la manera més bé d'exercir el periodisme, no, la manera de gestionar els mitjans de comunicació i la seva pròpia existència, des de la ràdio, la televisió i la premsa clàssica, han anat evolucionant. Això ho portem fent ja dècades cap a nous formats, nous digitals, que impliquen noves tasques, que impliquen noves capacitats dels periodistes, i va tot molt de pressa, i no estic molt segur que siguem capaços les empreses hagin sigut capaces d'entendre que aquests canvis requereixen no menys personal, sinó tot el contrari, més personal. Jo crec que la precarietat, com en qualsevol treball, hauria d'anar desapareixent, hauria de desaparèixer. Crec que hi ha excessius autònoms. Crec que la primera professió que patí, salvant les distàncies, l'efecte rider van ser nosaltres. És a dir, moltíssims mitjans de comunicació tenien contractats falsos autònoms en les seues plantilles, en dóna fe. Vull dir, sé que això és així i ha passat, i continuem igual. I des de luego, la precarietat laboral, la precarietat econòmica dels mitjans també, que tampoc n'hi ha que oblidar, no és cap bona senyal de cara a tindre un sistema comunicatiu sa, un sistema comunicatiu independent, capaç d'escriure, contar, mostrar allò que considera interessant sense patir les possibles conseqüències, diguem-ne, econòmiques o polítiques. Jo confio en que en els últims anys ja es veuen alguns moviments, però moviments d'alguns mitjans de comunicació que busquen la manera de viure gràcies als seus lectors. Jo crec que la primera experiència en aquest sentit que recorde que jo vaig estar mirant ja fa alguns anys
The Guardian, que funcionava a base d'una fundació i per tant no està tan vinculada als vaivens del seu accionariat. Diaris en Espanya ja n'hi ha distintes experiències que viuen dels seus abonats, associats, socis, com vulguem dir-li, i jo crec que per ahir es podria aconseguir una sèrie de mitjans de comunicació que no tinguen ninguna... Serà difícil mai que no tinguin ninguna pressió, no? Però almenys sí que tinguin la certa independència i després la certa solvència econòmica per a pagar periodistes que al final... L'altre dia veia, em va semblar molt interessant, la nova llei de finançament, perquè existeixen lleis que ajuden els mitjans de comunicació en distints països d'Europa a sobreviure sense que això signifiqui obligar-los a ser progovernamentals, ni molt menys. En alguns països s'han modificat aquestes lleis recentment perquè amb els canvis de l'evolució dels mitjans de comunicació i, per exemple, apareixen ja noves exigències per a rebre ajudes com que els mitjans de comunicació han de contractar periodistes i no creadors de continguts i que la seva major part de la producció han de ser notícies i no notícies patrocinades o clickbaits, etc. Crec que tenim molts reptes, crec que com a periodistes som professionals de gran vàlua en molts camps de l'actualitat informativa i sobretot amb capacitat, sobretot les noves generacions, de ser multiformat, de poder atendre a qualsevol format que va sorgint en les xarxes, però sí que és veritat que hi ha una base del periodisme que consisteix en contar les coses que no se saben i que no es pot perdre i sobretot que s'ha d'intentar que els mitjans de comunicació tinguin la solvència suficient per a que es puguen contractar els periodistes necessaris per a fer el treball, perquè sense periodistes no hi ha periodisme i, lamentablement, sense periodisme no hi ha democràcia.